A les 8 del vespre no s'hi cabia a la plaça del Blat de Valls. Va ser el punt escollit pels ballencs per protestar massivament contra la sentència del Tribunal Suprem amb una concentració unitària impulsada per les diverses entitats sobiranistes a les portes d'un ajuntament on hi llueix una pancarta en favor de la llibertat d'expressió que substitueix a la que reclama la llibertat dels presos polítics prohibida per la Junta Electoral. Crides a la mobilització en una concentració que va servir de punt de partida d'una encartellada massiva pels carrers de la ciutat que va finalitzar davant la caserna de la Guàrdia Civil. De fet, bona part dels concentrats es van traslladar fins a les portes de la mateixa, on hi va haver instants de tensió, en el moment en què els manifestants van intentar superar el cordó dels Mossos d'Esquadra que protegia l'edifici. Durant aproximadament mitja hora, els concentrats van envoltar la caserna amb crits de rebuig de la sentència, reclamant la llibertat dels presos polítics i contra la presència de la Guàrdia Civil. També es van sentir proclames dirigides contra els Mossos d'Esquadra aplegats davant l'entrada de la caserna. Cap a 2:15 del vespre, els concentrats es van dissoldre i es va donar per tancada una jornada de mobilitzacions a Valls, marcada durant el dia pel tall de carretera a l'entrada del polígon industrial i per la presència massiva de manifestants al carrer.